Us presentem la col·lecció Vacances Infantil, quadern d'estiu per P3, P4 i P5. En aquest quadern es treballa la grafomotricitat lletres, grafomotricitat nombres i l'observació i la lògica. Aquests quaderns de vacances tenen dues finalitats. Per un costat, recordar tot allò que s'ha après durant el curs i així no oblidar-ho en el període de vacances. I per altre costat, assolir tots aquells continguts bàsics del curs que encara no s'han acabat d'aprendre bé. Us deixem amb 3 pàgines de cada quadern.